ens agrada que ens atenguin. I l'altre tema, doncs, mira, coses que passen. Bé, doncs podem començar. Podem començar. La Teresa ens volia dir 2 o 3 cosetes, tipus pràctic. Faré una breu presentació del marc i comencem. Sí, jo seré molt breu. Només 3 coses. Primera, si us plau a tothom que tingueu el micro apagat, perquè així s'escoltarà millor el marc. Després també que tingueu en compte que esta xerrada serà gravada, per tant, si no voleu que us vegi el vostre rostre, tanqueu la càmera. I l'última és que, si us plau, totes les preguntes, dubtes, qualsevol cosa que vulgueu aportar, si ho podeu fer a través del xat d'aquí que ens ofereix de Google Meet. D'aquesta manera, al final de la xerrada, al final de la presentació, els llegirem i així dinamitzem una mica més la xerrada. Ja està, gràcies. Gràcies, Teresa. Dir-vos que el xat el teniu a la part baixa de la pantalla i que és alguna cosa similar a una pissarra amb unes ratlles, si algú no l'ha fet servir mai en aquesta plataforma. I, bona tarda. Moltes gràcies al Marc, primer, per haver acceptat la nostra invitació a venir aquí a explicar-nos les coses que ell sap i que tant ens interessa. A vosaltres, a tots vosaltres també, per haver respost a la nostra crida. I dir-vos que tenir el Marc aquí amb nosaltres és un luxe, perquè, i un honor, i un plaer tot a la vegada. És una persona que té un currículum que impressiona, tant a nivell d'investigador, docent, divulgador, pràctica clínica, etc. És un psicòleg clínic i psiquiatre amb més de 25 anys. Psiquiatre? No, psicòleg, perdó. Sí, psicoterapeuta. Doctor en psicologia i psicòleg clínic. Sí, psicoterapeuta, perdona, Amb 25 anys d'experiència, tant a la xarxa pública com a la xarxa privada. Llavors té un perfil professional, extensíssim, doctor en psicologia, com deia ell, per la Universitat Ramon Llull, psicòleg especialista en psicologia clínica, especialista en psicoteràpia d'European Federation of Psychology, etc. Té una mà de títols que, si voleu, tenir una pàgina web que veureu aquí el que hi ha. Actualment està compaginant la seva tasca de professor, també, i de psicoterapeuta, i a més jo diria divulgador, etc. Té el plaer o la satisfacció, suposo, d'haver posat en marxa, haver dissenyat i implementat els equips CEFIT, que és l'equip clínic d'intervenció a domicili a la Vidal i Barraquer, membre de diferents associacions professionals, també fa docència a la Universitat de la Vidal i Barraquer, Ramon Llull, i diria que és convidat a molts congressos nacionals i internacionals. I, sobretot, jo diria que és una persona que sempre està disposada a col·laborar amb les famílies i concretament amb el FATRAC. També destacaria que en aquests moments està duent a terme una investigació que porta a terme junt amb la Vidal i Barraquer amb la Torres de Bea, la Fundació Torres de Bea, que és qui aporta, diríem, els cèntims necessaris per poder-la portar a terme juntament amb els nostres nois i noies de FATRAC. Jo no sé si vol dir alguna cosa més, el Marc, i si no, endavant amb la teva explicació, que escoltarem amb molt de gust. Jo hauré de marxar una mica abans d'acabar la xerrada, però la Teresa es quedarà per acabar de moderar les preguntes i el debat. Moltes gràcies, Marc, quan vulguis. Moltes gràcies, Xaro, és molt amable. Perdó, això darrer que has dit, per no fer mals entesos, de la recerca que la Torres de Bea porta els quartos, qui havia portat quartos era una fundació que es diu Bosca i Maric. Vale, sí, Bosca i Maric. Ara l'he liat, amb tantes fundacions que hi ha en el món. Sí, hi ha moltes fundacions, però Torres de Bea són companys, són d'altra institució que es deia que són Bosca i Maric. Per no fer mals entesos, que no ens ha donat quartos. Sí, no, has fet molt bé de dir-ho. Molt bona gent. Gràcies, sí. Escolteu, doncs, és en català la xerrada? Sí. Tenim una persona que no ho entén, però li facilitem els subtítols en castellà. Bueno, doncs, novament, demanar-vos disculpes i sento molt l'espera, perquè ha estat llarga,
i això, disculpar-me, perquè no és una cosa que m'agradi quan em comprometo. Llavors, en segon lloc, agrair molt la invitació de FATRAC. Jo trobo que ja fa anys que ens coneixem amb FATRAC i que jo personalment també valoro moltíssim tota la tasca molt important, molt necessària que fa FATRAC. I també molt facilitadora de convidar-nos a repensar coses als professionals. També jo penso que és una tasca molt important i molt necessària. I també la molt valuosa tasca que fa a FATRAC a l'hora de poder generar un espai de compartir, d'acompanyar i de fer costat i de recolzar a persones que malauradament esteu vivint situacions molt dures, situacions duríssimes, amb persones molt estimades, amb els vostres fills. I en aquest sentit, tota la meva admiració i valoració i profund respecte per la tasca. Llavors, avui, a veure, la idea és poder compartir el que ha estat una experiència de també repensar les maneres com treballem des d'alguns serveis. I el que ens va portar a posar en marxa ja fa anys, l'any 2017, aquest projecte que la Charo deia l'ECID, que és l'Equip Clínic d'Intervenció Adult. És un projecte que ha tingut un cert impacte sobre la xarxa de salut mental a Catalunya i que també ha altres projectes i que pensem que hi ha maneres de poder mirar de fer coses o d'organitzar l'assistència, sobretot per persones que tenen dificultats importants de vinculació a serveis assistencials ordinaris, i que en aquest sentit el que ens convida, d'alguna manera, no és una cosa que ens inventem nosaltres, una cosa que també ve del Regne Unit, és una mica com a replantejar-nos les maneres de fer, i no tant posar-ho en les persones que no s'adapten a les nostres maneres de fer, sinó pensar, ostres, però si les persones no s'adapten a les nostres maneres de fer, potser ens hem de replantejar les nostres maneres de fer i no seguir-los demanant amb ells o dir que el problema és d'ells perquè no s'adapten. Aquesta és una mica una de les idees importants. Llavors, a veure, per ubicar una mica també el context de la xerrada, també, ho dic també perquè he rebut, m'han enviat des de FATRAC, comprensiblement, moltes preguntes de persones que també parlen de situacions personals duríssimes i el context d'aquesta xerrada que ojalà jo pogués donar resposta a situacions de moltíssima dificultat i moltíssim patiment de persones que esteu aquí seguint la xerrada, però potser no és el context ni el lloc més adequat per abordar situacions individuals o casos individuals i començar a parlar d'un cas individual perquè també entenent que som molta gent i que també per poder pensar donar resposta a situacions individuals cal tenir molts detalls de la situació individual, perquè si no podem caure en simplificacions o en generalitzacions que tampoc són bones. I davant de situacions complexes, òbviament, no hi ha respostes o solucions senzilles. Ho dic tot això perquè entenc, i jo em penso que si jo estigués en el vostre lloc, doncs també necessitaria respostes concretes a situacions ben complexes i ben difícils meves, però també per compartir aquesta idea, que òbviament jo parlaré de l'experiència de posar en marxa de tot aquest projecte, una mica com l'entenem, i estarem també molt
interessat en totes les vostres preguntes i opinions al respecte, però sí que entenent que potser hi haurà una limitació en entrar en respostes concretes a casos concrets, no? Perquè, òbviament, faltaria informació i potser no és el context tampoc més adient per entrar més en profunditat en entendre situacions, com deia, no? Concretes de molts de vosaltres. Val? Doncs, dit això, començar a explicar-vos, no? Em veig que ja hi ha una pregunta de la Neus que diu: a mi els ECIDs em semblen molt els equips guia. Al principi els ECIDs sols estaven a Badalona i Sant Adrià. Actualment no n'hi ha. Sí, els equips ECID van començar abans que els guia i els guies van inspirar en els ECIDs, amb alguna cosa, molt general, perquè després amb el model no... Els guia, cada institució ha fet el que diguem-ne, ha decidit segons els seus criteris, no hi ha un model assistencial únic en els guia. I el primer CIT el vam posar en marxa a Badalona, i encara existeix. I l'altre està a Santa Coloma de Gramenet, no a Sant Adrià, a Santa Coloma de Gramenet. I n'hi ha dos, hi ha el de Badalona i el de Santa Coloma de Gramenet. Llavors, a veure, jo també, com deia la Xavi, jo soc psicòleg clínic i llavors jo vaig entrar a treballar a la Fundació Vidal i Barraquer l'any 2008 i justament per la posada en marxa de l'Hospital de Dia de Badalona. Jo portava ja uns quants anys treballant en l'àmbit de salut mental des dels anys 90, no? I havia treballat a la xarxa pública amb diferents dispositius, però sobretot també molt amb adolescents i amb adolescents d'alt risc. No? Llavors el que ens trobàvem també a l'Hospital de Dia era la situació de derivacions d'adolescents que no es vinculaven. No? És a dir, adolescents que potser poden estar més tancats a casa, més replegats a domicili, que interrompen els estudis i amb, diguem-ne, presentacions a nivell psicopatològic diverses, no? És a dir, amb problemàtiques que s'expressen a nivell de quadres clínics ben diversos, no? Però que, d'alguna manera, el que fan és replegar-se, apartar-se i aïllar-se del món, no? Una cosa que hi ha despenjats i en situacions de patiment emocional i de dificultats per les quals tampoc estan rebent ajuda, no? La qual cosa el risc de deteriorament, de cronificació pot augmentar, a part de quedar despenjats i el risc d'exclusió social pel fet de quedar despenjats d'un sistema també de formació, que en aquesta etapa de la vida també és molt important la part de formació. Llavors hi havia o bé aquests que quedaven més com replegats i desconnectats, o bé els que també queden desconnectats de serveis i de formació, però que no tant per estar replegats a domicili i tancats, sinó que hi ha, diguem-ne, el que es coneix amb molt grans trets, no? Com tota la patologia més externalitzant. No? A vegades es fa la diferència entre l'internalitzant i l'externalitzant. No? És a dir, tots els símptomes que tenen a veure més amb un replegament, diferenciar-se amb un patiment emocional, o bé els que el patiment emocional el mostren més amb coses, diguem-ne, més en la línia de trastorns de conducta, tot el que són l'ampli grup de trastorns de personalitat, tota cosa que fa més soroll cap enfora. No? És a dir, com l'evacuació del malestar que no pot ser processat de cap altra manera a través de la conducta. No? I llavors teníem també tot aquest ampli grup de joves amb també dificultats de vincular-se, però que en lloc de quedar-se replegats a casa i desconnectats estan més a fora al carrer i de vegades ficant-se en lius i no triant els llocs ni les persones més adients, no? Per organitzar-se i anar tirant endavant a la vida. No? La qual cosa que hi ha atrapats i retroalimentant el patiment, el malestar, la confusió, la desorganització interna i externa. No? I de vegades també trobem joves que estan entre uns i altres. No vol dir que un ho hagi de ser més externalitzant o internalitzant, sinó que poden ser una barreja. No? Llavors això, el 2017, el que ens va posar, que va ser quan el CatSalut, perquè això també hem d'agrair al CatSalut, que finalment
va acceptar la posada en marxa de DECID com un projecte pilot i ens inspiràvem en tot un model que ve del Regne Unit i que és tot un model que es va dissenyar a nit ja fa 15 anys, potser, que va començar, inclús més, que es va començar a dissenyar en un lloc que es diu el Centre Anna Freud de Londres, on havien desenvolupat tot un model de treball que es coneix com el tractament basat en la mentalització. És tot un model. Sabeu que ara tampoc us vull avorrir amb coses de models, que tampoc és el lloc potser, no? Però sabeu que en salut mental i en psicologia hi ha diferents models o molts, no? D'intervenció a nivell psicoterapèutic. Aquest és un que neix del model com més psicodinàmic, però que evoluciona molt i que té una sòlida evidència empírica, té molta recerca al darrere, no? I que en realitat parla una mica d'un procés bàsic de tots nosaltres, no? Que és de com pensem en situacions emocionalment més exigents, no? És a dir, us ho explico, a veure si m'explico bé, si no m'ho dieu, És a dir, la capacitat de mentalitzar, és com pensar, és pensar d'una manera que ens ajudi, no? La capacitat de mentalitzar és la capacitat de veure'ns a nosaltres mateixos des de fora, la capacitat d'autoobservació, d'introspecció, en un moment determinat poder aturar-nos i tractar de donar sentit al que estem sentint i el que estem pensant en relació al que estem vivint, no? I des d'una capacitat de mantenir-nos prou regulats, no? Capacitat de veure'ns a nosaltres mateixos des de fora. Per exemple, en la situació d'ara, no? Jo us explico una mica com estava jo, no? Doncs estava atenent a una persona en una situació força complicada i jo en aquell moment estava neguitós perquè pensava, ostres, les persones de Fatrac m'estan esperant, tinc aquest compromís, hagués hagut d'acabar, en teoria, abans d'1:15 amb aquesta persona per tenir uns moments de connectar-me bé i tal, i més el compromís que tenia, però hi ha tota una situació que s'ha desplegat i que ha sortit, no puc deixar aquesta persona en aquest moment, hem de mirar d'atendre això i deixar-ho en una posició una mica més segura perquè pugui marxar. I en aquell moment jo estava com neguitós, preocupat, patint, pensant, tractant d'imaginar una mica totes les persones esperant i a la vegada també amb tota la preocupació i el neguit per aquella persona i he triat acabar d'atendre aquella persona, tot i quedant amb la preocupació, no? És a dir, com poder observar i tractar de donar sentit al que penso i el que sento en relació a tot el que estic vivint, no? És una de les parts d'aquest mentalitzar. I també una capacitat d'acostar-nos als altres amb capacitat empàtica. És veure'ns els mateixos des de fora, el que acabo d'explicar, i imaginar-nos els altres des de dins. Imaginar-nos els altres des de dins vol dir tractar d'acostar-nos als altres amb curiositat, amb capacitat d'imaginar què és el que poden estar sentint, què és el que poden estar pensant en relació al que estan vivint. No? I subratllar la paraula imaginar, perquè no vol dir saber, jo sé com se sent l'altra persona. No. Quan sabem el que l'altra persona sent, no estem mentalitzant. Estem decidint una cosa i estem imposant la nostra idea. I moltes vegades això acaba en conflicte. Però quan podem mentalitzar bé a la persona és quan ens acostem amb curiositat genuïna, amb disponibilitat per entendre, des d'una posició de no saber i amb unes ganes de conèixer. Val? És a dir, és la capacitat empàtica, que no vol dir saber el que li passa a l'altre, sinó vol dir tenir curiositat i interès per poder-me acostar a tractar-me d'imaginar com es pot estar sentint, però no sabent, que és el que em permetrà que l'altre senti que és un lloc segur on poder compartir. Val? Això és la capacitat de mentalitzar. Llavors, des de l'Anna Freud, aquest centre que us deia, munta tot un model d'intervenció terapèutic, que, com dic, té una sòlida evidència i amb diferents franges d'edat, i munten tot un projecte que és àmbit, que és per influenciar equips que treballen en població d'alta complexitat, que té dificultats per vincular-se als serveis assistencials ordinaris, i el que plantegen és tota una sèrie d'aplicacions,
la teoria i tècnica de la mentalització, però pel treball en equips, precisament per ajudar aquests equips a treballar en aquests contexts més exigents del treball amb l'alta complexitat. S'entén això que estic dient? Una mica? Llavors, sí, gràcies. Deixem que està... Sí, vale. Gràcies. Esteu escrivint al xat, sí. Ok. Això últim no gaire, diu l'Anna. No sé què et refereixes amb això últim, però amb això últim que dic del que organitzen com per el treball en aquests equips. Sí, potser quan has parlat d'àmbit. Sí, d'àmbit. Bueno, però ara ho explicaré una miqueta. Però és com posar en marxa unes maneres d'acostar-nos al treball amb aquesta població que tinguin en compte no només les dificultats en els processos de mentalitzar, aquest pensar d'una manera que ens ajudi a manegar-nos en la nostra pròpia vida emocional i relacional, que hi ha els joves, sinó a l'inevitable impacte que té sobre els professionals i sobre els equips i sobre les xarxes socials, aquests sistemes, aquests impactes emocionals que acaben interferint en els processos de pensament dels propis equips, dels professionals i de les xarxes. Llavors, el que... A veure, i rebobinant una mica, el que ens fa humans són les relacions. Mental. La base de la vida són les relacions. No? Tots arribem a aquest món amb diguem-ne, càrrega genètica determinada, amb tot el que ens passa des que comença el nostre cicle vital, és a dir, tot el que ens passa també a nivell intrauterí, que això també és molt important, tot el que li passa al fetus, les condicions en les que està la mare i com viu la mare, o els tòxics que ingereix la mare, perquè això malauradament ho coneixem ara bastant, tot el que és el síndrome còlico-fetal, i el tema de consum de tòxics, i són embarassos d'alt risc, òbviament, i amb conseqüències desastroses, també sobre el desenvolupament dels nanos, a nivell també neurobiològic i a nivell psicològic. És a dir, el que portem, com dic, com material genètic i el que passa ja inclús a nivell intrauterí, el temperament de base, perquè també, i si teniu més d'un fill, també es veu a vegades que hi ha diferències significatives, inclús des de molt petits, des de bebès. És a dir, que de vegades hi ha nanos que són com més actius, com que reclamen més, com que busquen més, altres que són una mica més passius, més apagadets i que no reaccionen tant o que no reclamen tant. Jo vaig treballar en un projecte fa molts anys, finals dels 90, de cooperació internacional a Bulgària, a orfenats de Bulgària. I quan Bulgària estava en llista d'espera per entrar a la Unió Europea, l'OMS, l'Organització Mundial de la Salut, va fer un informe molt desfavorable de l'estat dels orfenats, sobretot del 0-3, i es van posar en marxa, amb el suport de la Unió Europea, projectes de cooperació internacional per donar suport a professionals que treballaven a orfenats. I jo estava en connexió amb persones que en aquell moment estaven posant en marxa un projecte de cooperació internacional subvencionat per la Generalitat i llavors em van demanar de col·laborar. I vaig estar durant prop de 3 anys viatjant 5 cops l'any a Bulgària i treballant, ens van assignar 5 orfenats i vam estar treballant amb els professionals dels orfenats. I una de les coses que impactava era, de vegades, perquè clar, hi havia entorns, alguns que eren duríssims, tremendament impactants, al nivell de precarietat en què vivien aquelles criatures, el nivell de precarietat que tenien els cuidadors, les cuidadores, i diguem-ne, l'entorn de vegades tan negligent que hi havia, per les manques de suport a tots els nivells, era terrible en alguns
en alguns casos, però tot i així, de vegades hi havia nanos que deies, hosti, mira aquest com tira endavant, mira aquest com està millor, no? I també veies de vegades que una cuidadora s'havia encarinyat més d'un nano i la tenia més o estava més amb ell i pensava, i el que t'ajudava a entendre era una mica, davant d'un entorn tremendament empobrit i tremendament absent de presència d'adults que es fessin càrrec d'aquelles criatures, però hi havia un nano que, malgrat l'absència i la negligència a vegades severíssima, doncs protestava més, reclamava més, es feia més visible i acabava aconseguint més atencions i que l'agafessin més i com a cuidadora, doncs en un cas que penso, doncs se l'enduia a casa seva i el tenia, no? I aquell nano doncs va tenir un nivell de cures i d'atencions doncs, bastant superior a la resta, no? Perquè la Marta Figueres pregunta quin any era que vaig estar a Bulgària. Va ser els primers viatges van ser l'any 98, 99, el segle passat. Fa uns quants anys. El segle passat. I vam estar fins al 2002, perquè ja ens apuja. 2002 van ser l'últim viatge. Bé, però tot això us ho deia per una mica el tema aquest, no? El que ens fa humans són les relacions. Sense relacions no ens fem humans. Venim amb un material genètic, venim amb un temperament de base, però hi ha alguna cosa molt important, és que és tot el que ens passa en aquesta vida, tot el que passa al nostre entorn, sobretot des de l'inici del cicle vital, inclús, com deia, intrauterínament. Llavors, la combinació de tot això és el que acaba, d'alguna manera, donant lloc a com es va organitzant cadascú a nivell psicològic i la pròpia identitat i les pròpies capacitats o dificultats d'anar-se manegant amb el dia a dia de la vida. També perquè, a veure, entendre una cosa, l'equilibri emocional o la salut mental o el benestar emocional no és estar feliç i content tota l'estona. L'equilibri emocional té a veure sobretot amb la capacitat de poder establir bones relacions, gaudir de les coses bones que la vida ens ofereix, però sobretot també a nivell psicològic la capacitat de poder fer front a les inevitables emocions doloroses que la vida ens fa viure. Perquè el que també acaba sent, diguem-ne, un factor de risc és una mica el que coneixem com les dificultats de regulació emocional. És a dir, quan hi ha emocions desagradables, doloroses, difícils, la incapacitat de poder, d'alguna manera, processar-les, identificar-les, posar-hi nom i, sobretot, buscar suport a l'hora de poder-les anar navegant. I que tot aquest malestar acaba sortint d'una manera o una altra, de vegades molt desadaptativament o disfuncionalment. Perquè la Marta diu, el meu fill va néixer a Bulgària el 2000 i va estar 2 anys en un orfenat Cram. Ostres, Marta, doncs sí, jo vaig conèixer els orfenats d'allà. I si va néixer el 2000, doncs jo hi havia anat el 2000, sí. Bé, doncs tot això ho deia per ubicar una mica el context bàsic, una mica del que entenem que és llavors el procés de desenvolupament de qualsevol criatura. És una mica com arribem, què ha passat i què passa des que arribem. I hi ha també el que s'entén com factors, òbviament, de risc i factors protectors en tot aquest procés. I el que també es veu és que les capacitats de mentalitzar, les capacitats de poder anar-nos acostant a donar sentit a la pròpia experiència emocional, les capacitats de poder confiar també en la relació humana com un lloc segur al qual recórrer també per fer-se acompanyar en moments de malestar, a tots ens ajuda, i és un element factor tremendament important i que a tots ens ajuda també inclús a disminuir el risc de patiment i de trastorns mentals. Perquè també sabem, i l'evidència ens ensenya, que les pitjors capacitats de mentalitzar, d'aquesta capacitat d'autoobservar-nos
i d'introspecció i de capacitat empàtica també correlacionen amb major risc psicopatològic. No? I amb psicopatologia més severa, sigui del tipus que sigui, el que també hi ha un factor comú que són pitjors capacitats de mentalitzar. No? Llavors, tot aquest model del que us estic parlant d'alguna manera posa molt el focus en això. No? Com ajudar les persones a desenvolupar millors capacitats de mentalitzar, que seria mica com millor musculatura emocional. Val? La Mònica Romero pregunta, i les persones que no volen connectar amb les emocions negatives i es posen a cuirar-se? És molt bona pregunta, Mònica. I això és una cosa molt habitual, perquè la reacció moltes vegades davant de situacions de patiment és prendre en distància. No? Però el que sabem és que si emprenem discretança i desconnectem i ens hi apartem com si no estigués passant, és una cosa que no ens ajuda. Sinó que de vegades fem una analogia amb els processos digestius, és a dir, la pèrdua d'un ésser estimat. No? Una cosa per la que malauradament tots hem passat en aquesta vida. No? La mort d'un ésser estimat, una persona que ens estimem molt. Ens fa molt mal i ens posa molt tristos, no? Però una forma sana d'afrontar-ho no és fer veure que no ha passat i desconnectar de tot el dolor i de tota la pena, no? sinó poder connectar, sentir i entrar en contacte amb la pena, amb la ràbia, amb la, a vegades, desesperació que podem sentir i fer-me acompanyar amb això. No? I no estar sol, i no estar aïllat. Un element de risc és l'aïllament, el patiment en aïllament. Que no vol dir de forma discriminada anar explicant i compartint amb tothom, perquè això tampoc és adequat. Però sí amb relacions suficientment bones que esperem que es puguin tenir a la vida, que a vegades són una o dos o tres, no? Però sí un mínim de relacions de confiança en les que sentim que és segur el poder fer-nos acompanyar i compartir situacions de patiment i de dificultat. Perquè el que també sabem i l'evidència ens mostra és que la modulació emocional, que vol dir el fer les emocions doloroses una mica més suportables i més manegables, passa en la relació. Val? I el que ajuda d'alguna manera a esmorteir una mica, de vegades el dolor de certes situacions, és l'estar acompanyat. Per això, el que col·loquialment i socialment es diu, quan et donen el pèsam, no? Què és el que es diu? Es diu, t'acompanyen els... Oi? I si ens parem a pensar què vol dir això, és entenc que t'està fent molt mal això, reconec que t'està fent molt mal, legitimo el teu dolor i estic al teu costat amb el teu dolor. Val? T'acompanyo amb el sentiment vol dir això. Vol dir no et deixo sol o sola, sinó que et faig saber, ni et dic, vinga va, que ja passarà, vinga va, no hi pensis. No? A ningú se li... Bueno, potser algú sí, no? Però no se'ns acudiria, no? Amb un velatori i dir a la persona, vinga va, ànims, no hi pensis en això i tira que ja veuràs, no? I aquí hi ha la veritat, no? El que li dius és, valido, entenc el que estàs patint, et faig una abraçada, estic al teu costat amb el teu dolor i pots comptar amb mi, no? Perquè no estaràs sol amb aquest dolor, no? Òbviament la persona ha de triar amb qui vol estar, perquè no es tracta de que amb les persones amb les que em sento segur i no és que sento que hi ha un espai de seguretat i llavors en aquest sí que vull estar i necessito, no? Vull estar acompanyat amb això. Que és la manera, en el procés de mentalització i el procés d'identificar, expressar i llavors es dona el modular aquest nivell de malestar. És a dir, el malestar es fa més tolerable quan podem sentir-nos una mica més acompanyats i no tan sols amb aquell patiment que ens desborda i que no sabem massa bé què fer-ne i acabem fent símptomes i acaba expressant-se de maneres diferents. No? Em sentiu bé? Perquè veig que algú diu que algú té problemes amb l'àudio. Em sentiu bé? Se m'està sentint? Sí. Sí? Val. La Marta Figueres diu que no em sent. Però no em sents res? No se'm sent res? O que no sigui problema teu, Marta, perdona, del teu ordinador? O és que se sent malament
Jo tinc un bon micro, perquè faig moltes coses a vegades amb el Zoom. Hi ha gent que diu molt bé, sí... Marc, jo diria que podria ser un problema de la Marta, perquè els altres et sentim jo perfectament bé. Vale. Vale. Sí, hi ha gent que ho sent perfecte. Si algú se li talla, però hi ha molta gent que no se li talla, serà un problema de la persona que se li talla, Vull dir, perquè si no us sostallaria tots, que fos un problema meu. El Jaume Dan ha aixecat la mà. Potser millor, Marc, que esperem una mica que acabis. Vale. No sé, tu decideixes, però igual havíem quedat en que, les preguntes les féssim després de la teva exposició, no? D'acord. Comencem bé, tu, manes. Us explico això, que és important del tema de la regulació emocional, perquè, per exemple, és com amb una criatura petita que té un malson. Us explico inclús una cosa prèvia, el malestar de la gana. Perquè què li passa a un bebè, a un lactant, quan té gana? Es posa a plorar, de vegades d'una forma descontrolada, i fan crisis d'agitació psicomotriu, no? És a dir, es desesperen, es desregulen moltíssim, i és allò quan la mare o el pare l'agafa, li dona el pit o el biberó, i dius, oi, però quina gana tenies, i el lactant comença a beure llet i es relaxa, es queda tranquil·let. Però abans estava en un estat, de vegades, quan tenen una gana. Per què? Perquè tenen un estat de malestar intern tremendo. Quan un té molta gana hi ha un estat de malestar, i és un estat de malestar en el cos que no saben el que és, que no entenen el que és, que els genera una inquietud tremenda. No saben com fer-ho desaparèixer, ni tenen noció de temps. Se senten envaïts completament per aquell estat de malestar que els genera una crisi d'agitació psicomotriu, que si fossin un adolescent farien una desregulació que estarien tirant coses i trencant coses. Val? I tot això és provocat per un malestar que senten a dins que no entenen, que no li poden donar sentit, i que es converteix en una ansietat molt catastròfica, en una vivència catastròfica d'aquell estat de malestar. Llavors, què és el que fa més tolerable? El poder donar sentit, perquè quan una criatura comença a ser més gran, i té el mateix estat de malestar, aquell estat de malestar no es converteix en una situació insuportable que el porta a una crisi d'agitació psicomotriu. Per què? Perquè pot donar-hi un sentit, pot mantenir-se, perquè això és gana, tinc gana, i sap què fer, i pot demanar-li la mare, o pot, enteneu? És el que ens passa quan tenim... Què ens passa? Tenim un estat intern que no sabem el que és, i sentim palpitacions, suor, mareig, por, amorir-nos, no? En el cos. Vivim l'ansietat en el cos. No hi ha cap representació mental lligada en aquell estat d'ansietat. S'entén això? I això és el que... És a dir, el no poder donar sentit a l'estat de malestar és el que augmenta el risc d'actuacions. I els trastorns de conducta tenen a veure amb això. Com la via del maneig dels estats de malestar és el passar a l'acció, com l'única forma de manegar uns estats emocionals als quals no es pot donar sentit. No es poden processar de cap altra manera. Llavors, tot això és el que d'alguna manera ens va portar, perdoneu el rotllo, però això és una mica per ubicar això que, quan parlo de mentalització, què vol dir, i té a veure una mica amb les bases de tot aquest projecte, no? Del projecte CID. Us deia que el posem en marxa l'any 2017 com un projecte per atendre a joves d'alt risc a nivell psicopatològic. No hi ha exclusió per psicopatologia, no hi ha cap exclusió per psicopatologia. L'única exclusió que hem de posar, malauradament, és perquè, òbviament, els recursos són limitats i tenim un ECIT a Badalona i de Coloma i hi ha 4 professionals de jornada completa o hores de professional a cadascú, doncs les capacitats d'atendre són limitades i llavors s'atén els joves que no estan vinculats enlloc. És a dir, si un jove ja va al CESMIC o un jove ja està anant a l'hospital de dia, doncs
no se l'atendrà perquè, òbviament, ja està sent atès. Només, llavors, l'ECIT, el CatSalut li va donar el vistiplau existir perquè era un projecte que començava a existir a la xarxa d'infantojuvenil. És veritat que a Catalunya, i això no ho vam triar nosaltres, no? La xarxa de salut mental està dividida, infantojuvenil i adults, fins a 18 i a partir de 18. I això no ho vam triar nosaltres, sinó que està muntat així des del CatSalut. I doncs, òbviament, nosaltres existim en una de les xarxes, perquè no pots existir les dues. I jo havíem estat sempre infantojuvenil, i llavors estava a l'Hospital de Dia per Adolescents, i llavors, òbviament, hi ha el límit d'edat de 18, però no perquè vulguem, sinó que ojalà poguéssim anar més amunt. Però és perquè hi ha el límit, diguem-ne, dels serveis d'una etapa o de l'altra. I, com deia, atenem adolescents fins a 18 anys que han presentat problemes de salut mental greus i no estan vinculats a cap servei. I són absentistes de serveis i d'institut. I també una cosa important, perquè és com entenem l'absència de demanda d'ajuda. L'entenem com una resposta adaptativa, perquè no és de vegades en els serveis es diu, home, cal que hi hagi demanda. No? Hi ha molts joves que no tenen cap tipus de demanda. No? I no hi ha demanda perquè moltes vegades és una resposta adaptativa. Perquè hi ha una cosa molt important que és poder tenir un mínim de confiança en les relacions humanes per poder acceptar l'ajuda. I sobretot tenir un mínim de confiança en això que jo estava explicant abans, en la relació humana com un lloc segur al qual poder recórrer en moments de patiment emocional. I això és el que veiem en molts d'aquests joves, i no tan joves, que moltes vegades hi ha dificultats de poder acceptar l'ajuda a nivell psicològic, psiquiàtric, perquè no es refien de les relacions humanes com un lloc segur al qual recórrer a nivell de patiment emocional. I senten que l'únic que poden fer amb aquell patiment és desconnectar-se, prendre drogues per desconnectar, sortir a muntar lius també com forma també d'apartar-se i treure-se el malestar de dins en base a actuacions, no? Llavors, per això insistíem una mica en el principi, perquè el ser humà és relacional. El que ens fa humans són les relacions, la vida ens genera inevitables patiments i el que ajuda a fer aquests patiments més tolerables és la relació també. Però poder confiar en la relació com un lloc segur al qual recórrer, sobretot en moments de patiment emocional. I el problema que ens trobem és que hi ha persones i joves que viuen en el que diem més la hipervigilància. És a dir, que no es refien de res de bo que pugui venir de les relacions amb un altre ser humà i encara menys en les situacions de patiment emocional. I que llavors per ells la via adaptativa per poder sobreviure és a mi no m'agobieu, a mi deixeu-me, jo ja em manego, jo ja sé, perquè no hi ha confiança en el fet de dir m'aproparé i realment una relació amb un altre ser humà serà un lloc on podré ser ajudat a que aquests nivells de malestar que m'envaeixen puguin d'alguna forma manegar-se. No me'n refio, al contrari. El que anticipo és que serà alguna cosa inclús pitjor. Bé, estan sortint moltes preguntes i ho entenc, no? Perquè... I ara vaig aquí una última. Esta ruptura de confianza de la relación terapéutica es real. En el caso de nuestra tipología conductual de nuestros hijos, es una equivocación la estructuración del sistema de salud, infancia, jóvenes y adultos, pues. Clar, bueno, és un problema... A veure, la desvinculació terapèutica, clar, el que implica, i això ja no està en el que sigui en infància i adults, perquè això es pot fer a infància i es pot fer a adults, però el que implica és tenir en compte com el punt de partida, que és, òbviament no els hi podem seguir demanant a aquests joves que vagin al país, no? El que no els hi podem seguir demanant és que tinguin demanda. De vegades el pitjor que els podem fer a un jove és dir-li tu necessites ajuda. Perquè si és un jove, que deixin més en pau encara, no? I el que hem de poder fer, i el que fem en l'ECIT, és treballar una mica els previs. És a dir, és com treballar
la relació perquè puguin acabar tenint confiança. No? I hi ha una cosa molt senzilla, però molt complexa, és el que ens ajuda a poder confiar en una altra persona és sentir que l'altra persona fa esforços genuïns per tractar d'entendre'ns i per validar i legitimar la nostra perspectiva. És a dir, el que pot ajudar a obrir la porta de la confiança és validar la desconfiança del jove. No dir-li que ha de confiar i que ha d'anar, sinó, d'alguna manera, assumir el malestar que la presència d'un professional li està produint, inclús demanar disculpes per aquell malestar que li estàs provocant i potser validar molt el fet que no es refiï de cap psicòleg ni de cap psiquiatre i que no en vulgui veure ni un, no? I que no esperi res de bo d'ells. Perquè en aquell moment, òbviament estic sintetitzant molt, i ja em disculpareu, però entendreu que el que estic fent és una síntesi d'alguna que òbviament és més complexa i que té molts matisos, no? Però sí que, d'alguna manera, la idea de base és i si ho penseu en vosaltres, no? El que ens ajuda a confiar en una altra persona, què és? Que una altra persona s'acosti amb curiositat genuïna per tractar d'entendre com ens sentim nosaltres ara. I que d'alguna manera validi, reconegui, legitimi allò que estem sentint. Algú que vingui i ens negui o ens digui com ens hem de sentir o què hem de fer, o que haig de confiar, o que haig d'acceptar que necessito ajuda, quan per mi connectar amb l'ajuda és algo tremendament amenaçant perquè no espero que ningú m'acompanyi amb allò, doncs òbviament només generarà més distància o més hipervigilància cap a l'altre. No? Per això, el que deia, perquè em sembla que algú ha preguntat si puc explicar alguna més de què vol dir això adaptatiu, vull dir que mantenir-se hipervigilant i no confiar en els serveis és una resposta adaptativa dins de l'experiència subjectiva d'aquell noi de que no hi haurà res de bo que arribarà d'aquella relació. Si jo no confio en que existeix la possibilitat de ser ajudat en la relació assistencial, òbviament, el que és adaptatiu per mi és mantenir-me a distància. Val? Jo m'acostaré si puc començar a esperar quelcom que pot ser d'ajuda, però si no ho espero, és com si sortís al carrer, jo què sé, a mitjanit i hi ha un paio que fot una mala pinta, el que serà adaptatiu per mi serà anar al tanto i no acostar-m'hi ensenyant el mòbil o no sé què, m'enteneu? El que és adaptatiu per sobreviure en un entorn percebut per mi en aquell moment com a perillós. Llavors, el que estic plantejant és aquests joves que no confien, el que no podem fer és seguir insistint en que tu necessites ajuda i has d'entendre que necessites ajuda. Perquè, òbviament, ells ho viuen des d'una vivència com amenaçant, que connectar amb aquella ajuda i apropar-se al que han de ser les fonts d'ajuda és una cosa que amb ells els neguiteja més que altra cosa. No sé si m'explico amb això que estic dient, no? Perquè en aquest sentit és adaptatiu en aquest sentit, perquè s'entén com una resposta adaptativa des de la subjectivitat. La vida és subjectiva, no? La realitat, no hi ha una realitat, una veritat, és l'experiència subjectiva de cadascú. Avui, després d'aquesta xerrada, cadascú s'emportarà la seva experiència subjectiva del que jo he dit, que passarà pels seus filtres, per la seva situació particular, per com els he caigut de mi o pitjor, o per com els ha agradat més o menys el que he dit. No hi ha una realitat, no hi ha una única manera. Llavors, i la percepció de les relacions és també subjectiva. Hi ha persones que a mi em poden resultar més simpàtiques que potser algú altre no. És a dir, quina és la veritat? Bueno. Llavors, la qüestió és, el que ens ajuda en aquesta vida és una capacitat de poder confiar en les relacions humanes com un lloc segur al qual recórrer en situacions de més patiment emocional. Però el problema dels joves que no tenen aquest mit d'expectativa de que algú bo arribarà o de que poden confiar és que es mantenen en aquest lloc hipervigilant. És això el que volia dir. Val? Llavors, el que d'alguna manera organitza també tot aquest treball de l'ECID és la possibilitat de treballar posant el focus d'entrada no en aconseguir un canvi clínic, que això també és important i una mica xocant, no? Sinó la idea és, inicialment, el nostre objectiu no és aconseguir una millora clínica o que deixi de consumir porros o que deixi de...
inicialment el nostre objectiu és establir una relació amb aquest jove. Aquest és l'únic objectiu del professional des de l'ECID. El que ha d'aconseguir és establir una relació amb aquest jove. Llavors tenim tot un sistema, òbviament, que tampoc entrem en detalls, però és també perquè el professional faci això, no només el professional sortirà del despatx i el professional assumirà la posició més vulnerable d'anar-lo a trobar on el jove pot acceptar la presència, no? Que sigui al carrer, en el parc o a casa seva. No? Que aquesta era la proposta, i és la proposta inicial de l'ECID, no? D'anar a trobar en aquest jove allà on ell pugui tolerar una mica més la presència, no? Ja no fer-lo anar en el jove als centres de salut mental o a l'hospital de dia, no? Sinó que és el professional que els desplaça. Un professional que llavors està també molt recolzat per l'equip. És un equip multidisciplinar, però, i a més també, un equip multidisciplinar on hi ha psicòleg clínic, psiquiatre, infermera, treballadora social, i on el jove no ha de veure a tots els professionals i cadascuna té una parcel·la, no? Perquè si són joves que tenen dificultats de vinculació, a més el problema és que s'activen moltíssims serveis, no? Moltíssims serveis o moltíssims professionals dintre d'un mateix equip on cadascun atén una parcialitat. I llavors el jove és el responsable de fer una bona integració de cada parcialitat de l'ajuda del professional. Llavors el que es planteja és hem de prioritzar a l'establir una relació, i aquest serà l'objectiu, i una relació amb una sola persona. És a dir, cada professional treballa en menys casos, però més intensament. I la resta de professionals, a més, cadascun també des de la seva expertesa donarà suport a aquell professional que té la relació amb el jove. I també, simultàniament, es treballa molt, òbviament, amb la família, perquè també, òbviament, és, i com sabeu malauradament molt bé, l'enorme complexitat i l'enorme dificultat i l'enorme patiment també de les famílies amb joves que presenten situacions aquestes de molta complexitat, perquè es fa realment, i es donen situacions de vegades d'un patiment terrible, horrorós. Llavors, sí que es planteja molt un treball, com deia, a nivell psicoterapèutic, però un treball on el professional també, d'alguna manera, s'allunya, diem, de la posició de professional expert, no? Sinó que s'acosta molt sense voler forçar les coses, hem de parlar d'això, hem d'abordar això, no? Sinó el focus inicial és la relació. Inclús acostant-se a nivells, diguem-ne, del que pot ser més tolerable pel jove, no? Me'n recordo fa anys ja, perquè jo estava molt més en el dia a dia de l'ECID, ara estic en moltes coses i estic més en tasques de responsabilitat, malauradament no en el dia a dia, però quan hi estava més i estant en el domicili d'un noi amb el que vaig estar uns quants mesos jugant a videojocs abans de que poguéssim començar a parlar de res de la seva vida ni de les seves dificultats, però un dia em va dir, però tu de veritat ets psicòleg? I jo li vaig dir sí, i per què? Diu, perquè ets un psicòleg molt raro, no? I jo li vaig dir per què? Diu, no, perquè jo no volia anar perquè em feien parlar de les meves dificultats, perquè no vaig a l'institut, perquè no sé què, perquè fumo porros, en canvi tu no has contat mai res d'això, no? Sinó que has vingut aquí, t'has posat a jugar amb mi i estem, no? Enteneu? És a dir, és trobar-los allà on realment ells toleren que els trobem, no? No és tant anar amb la pressió de hem de poder abordar això i abordar això i abordar això, sinó facilitar molt una relació on ells sentin que els seguim una mica i respectem una mica allò que és tolerable per a ells. Òbviament, amb la idea de poder-los ajudar a disminuir situacions de risc i a tractar de reorganitzar un projecte de vida, que aquest és l'objectiu de l'ECID, no? Com ajudar aquests joves a reorganitzar un projecte de vida. Llavors, òbviament hi ha moltes coses tècniques de l'organització del treball que tampoc entraré perquè no té massa sentit i potser tampoc és la finalitat d'aquesta xerrada, no? Jo el que us puc compartir si són dades. Tenim un article de recerca que jo, si voleu, us puc compartir el link perquè és un article obert que podeu
accedir-hi online i jo us ho puc explicar perquè, òbviament, al ser un projecte nou, el que era, i òbviament, tot l'agraïment i el reconeixement al CatSalut que el va pagar, aquí us l'he posat en el xat, és el link per accedir a l'article el primer que vam publicar en una revista psiquiàtrica dels resultats dels primers anys. Està en anglès, sap greu, però clar, una revista aquesta es publica en anglès, no? Però el que és molt important és poder, òbviament, avaluar l'impacte de les intervencions i poder fer també recerca sobre l'eficàcia de la intervenció. També, òbviament, perquè sabeu que la major part de la salut mental a Catalunya és concertada i des del CatSalut jo treballo per la Fundació Viari Barraquer, que és una fundació sense ànim de lucre i que té 2 hospitals de dia, un centre de salut mental d'adults, un centre de salut mental infantojuvenil i els ECIDs, l'ECID de Santa Coloma i Badalona, i també tenim un guia, el guia de Barcelonès Nord i Maresme. I, òbviament, cal poder avaluar, i sobretot si són projectes d'aquests nous. Clar, els ECIDs es van posar en marxa el 2017 i n'hi ha 2, el de Badalona i el de Santa Coloma. És veritat que era un projecte que nosaltres pensem que valdria la pena extendre i desenvolupar i, a més, ara que tenim també evidència també de l'efectivitat de la intervenció, no? Si us mireu aquest article, jo, si voleu, us faig una síntesi de resultats, no? Perquè tenim una mostra de 131 joves, 46% noies, 54% nois. Llavors, quan amb temes de salut, normalment, i quan hi ha una intervenció nova, normalment el que es fa és en anglès es diu randomized control trial, no? Com una prova aleatoritzada, no? A l'atzar, és a dir, un gruix de població amb un servei on s'està provant una nova manera d'intervenir, diu, bueno, amb uns, de forma aleatòria, els assignem en el tractament que ja tenim evidència o que donem habitualment, el treatment as usual, i amb uns altres els assignem aquest nou tipus d'intervenció, no? I comparem efectivitat i veurem, no? Això són formes valuoses i el que la ciència també ens ensenya per poder avaluar l'eficàcia d'una nova intervenció. Clar, en aquest cas no teníem grup control, és el que es diu el treatment, el que rep el tractament habitual. No el teníem perquè, òbviament, si són joves desconnectats de qualsevol servei, doncs, òbviament, no els podem oferir el tractament habitual o anar avaluant com van evolucionant, no? Sinó que han de rebre, perquè no estan rebent cap tractament ni els podem monitoritzar. Llavors el que vam decidir va ser fer 2 grups dins dels joves que nosaltres mateixos tenim i comparar l'efectivitat de la intervenció en els 2 grups. Llavors el que vam fer va ser dividir-ho per diagnòstic, no? Fer un gran grup del que seria més joves que ja presentaven un trastorn psicòtic o estats mentals del risc, és a dir, dins d'esfera psicòtica o del risc de psicosis, comparant amb tot el grup d'altres diagnòstics, que seria tot el tema més de tota la resta, que no sigui esfera psicòtica, on entraven molt, perquè també ja tenem molt, no? Joves amb trastorns de personalitat, tot el que seria també tot l'ampli espectre dels trastorns de conducta, no? Llavors, i amb la característica comuna de que tots eren absentistes. Tots havien estat derivats a salut mental i no s'havien vinculat. Això és important. I llavors tenim una sèrie d'indicadors que, si voleu mirar l'article, es veu, però un, per nosaltres, molt important és la vinculació amb el professional de l'ECID. El que us deia és que l'ECID el que busca és, sobretot, primar la relació entre el jove i el professional. I el que vam veure és que el 95% dels joves en l'espectre de l'esfera psicòtica es van vincular amb el professional, que és altíssima, no? I el 85% dels joves en l'esfera no psicòtica es van vincular, que és menor, i aquí la diferència és significativa, però tot i així un 85% és una xifra també molt alta. És a dir, esclar, el que realment veiem és que
el fet d'adaptar molt el sistema d'ajuda a la realitat, a com entenem aquesta dificultat de vinculació dels joves i tot el sistema, que òbviament no puc entrar en detalls i les coses més tècniques, però d'aquest aprovament als joves, doncs realment facilita molt aquesta vinculació. I que, a més, quan l'objectiu de la intervenció és la vinculació. Després hi ha un altre indicador per nosaltres molt important, que és la revinculació amb l'escola o l'institut. Perquè per un jove desvinculat també de servei de salut mental, però també desvinculat de l'institut, també és, com dèiem, un factor de risc a nivell d'exclusió social, quedar despenjat de formació i de projecte de vida. Llavors, l'indicador de revincular-se a un procés formatiu és molt valuós i tenim que la revinculació durant el transcurs del primer any d'intervenció de l'ECID va passar al 55%. És a dir, el 55% dels joves durant el primer any es van revincular a un servei, a un procés formatiu, que també és una xifra considerable. El temps d'intervenció de l'ECID són 2 anys. I és una cosa que vam estar negociant i demanant al CatSalut, perquè tenint en compte l'alta complexitat de molts d'aquests joves, també el que pensàvem és que el temps que necessitem només per establir una relació de confiança poden ser mesos. I cal poder dedicar tot el temps aquest inicial a establir aquesta relació abans d'un treball, diguem-ne, pròpiament ja, si voleu, més terapèutic. Tot i que el procés d'establir la relació ja també en si mateix és molt terapèutic, perquè facilita molt el que són les bases del treball, que és la relació. En realitat, el treball assistencial és una relació humana, i el que estem tractant d'afavorir és una relació amb aquests joves que tenen moltes dificultats en l'àmbit de les relacions. La responsabilitat del professional és com facilitar les condicions per establir aquesta relació amb aquest jove, i aquí també s'ha de fer tot un treball d'equip per donar suport a aquest professional. Això és fonamental. No és llençar professionals, no és enviar professionals dels hospitals que facin el mateix treball a casa, perquè no és això. És que el professional realment s'ha d'ubicar en un context i en una manera d'estar amb els joves d'una forma molt diferent, que és tot aquest model que òbviament, tampoc potser entrar en els detalls tècnics. Perdona un moment, Marc. Jo hauré de marxar i no vull marxar sense dir una cosa que tu no dius, però per mi és important. Perquè veig comentaris de que tots els equips aquí haurien de ser fills, que com és que no n'hi ha més, que etcètera, perquè estàs explicant un model d'èxit que a més a més està aprovat, no? I vull dir que havia un altre equip que no només que no en posen més, sinó que havia un equip en el clínic, en l'hospital clínic, que es va tancar. És a dir que, com a associació, i jo com a presidenta de FATRAC ja ho saps, que he reivindicat moltes vegades davant de l'administració el bon funcionament d'aquests equips de CIT i d'aquesta metodologia o forma de treballar o com es vulgui dir o com es digui, i que com a membres de FATRAC el que hauríem de fer és això, reclamar que si realment s'ha testat i és un bon sistema, perquè és una evidència que els nostres fills no es vinculen de cap manera, doncs el fet que l'objectiu sigui la vinculació i que a més sigui per joves que no estan vinculats al sistema és fantàstic, però a més que passi dels 18 anys perquè molts dels nostres fills han crescut i es van fent adults i ens trobem desvalguts perquè per als més grans de 8 anys no hi ha ni això. I per últim, que l'equip guia pretén ser una còpia però que s'ha quedat curt i això, que segons quin equip guia funciona una mica a la seva manera. Jo t'agraeixo moltíssim tot el que estàs fent pels nostres fills i que encoratjar-te que continuïs endavant perquè jo crec que aneu per bon camí i que aviam si aconseguim que la sanitat pública ho entengui això. Moltes gràcies i gràcies a tots vosaltres i perdoneu però jo he de deixar-vos. Gràcies. Moltes gràcies, Xaro. A veure, hi ha moltes preguntes. Si voleu, us dic 2 coses més sobre dades que tenim que podeu trobar en l'article aquest també més detallat i molt explicat. Però sí que també, òbviament, deia que l'objectiu sí que és la relació, però també, òbviament, interessa el canvi clínic, no? Sobretot quan hi ha situacions més de risc. I el que vam veure
també amb un altre indicador, que és una escala que es mesura també els canvis a nivell clínic, veiem que als 6 mesos d'intervenció hi havia una millora en el 25% dels casos de no esfera psicòtica i una millora en el 23% dels casos d'esfera psicòtica i estabilitat en el 73, 75 i deteriorament en un 2%. No? I als 12 mesos hi havia una millora clínica significativa en el 46% dels casos de no esfera psicòtica i en el 40% dels casos d'esfera psicòtica. Però també una altra dada interessant és que hi ha una estabilitat en el 54 i 60% restant, que tenint en compte també la severitat psicopatològica, el fet que es mantingui estable també és algo valuós, no? I a més les millores en aquest 40 i escaig o 40%. No hi ha diferències significatives entre els dos grups, no? I tot això el que ens permet concloure també és que aquest tractament, aquesta proposta de tractament des de l'ECID pot ser eficaç amb joves de molt alt risc, abarcant totes les categories diagnòstiques convencionals, és a dir, no hi ha diferències, pot facilitar la vinculació amb els tractaments per joves amb risc extremadament alt i tenir un impacte clínicament significatiu en la gravetat dels símptomes i el funcionament després de 12 mesos. I que, sí, com deia la Charo, òbviament això seria un model a poder generalitzar, òbviament el sistema, diguem-ne, de salut és complex i l'aprovació de les coses és complex, com sabem, però vaja, nosaltres sí que sempre hem estat a disposició, òbviament, del CatSalut i del Pla Director de Salut Mental per oferir l'experiència i el treball fet en aquests anys per facilitar, diguem-ne, el que es poguessin replicar o altres institucions. I sí que els guia d'alguna manera es van inspirar en algunes de les idees o propostes de l'ECID, però i sense entrar a valorar, perquè també des de fora, no soc aquí ni ningú per fer-ho, però el que no es va fer va ser com dir que havia de ser un model determinat d'una manera determinada, perquè sí que l'ECID treballa molt des de tot aquest model àmbit i des del model aquest que he dit de la mentalització, i que no és una cosa que ens hem inventat nosaltres, sinó és una cosa que ve del Regne Unit i que també en molts altres països s'està fent i tenim relació amb persones d'equips de diversos països europeus i dels Estats Units i d'Austràlia. Està una trucada amb gent d'Austràlia que ho estan també fent. Bé, és una mica tota aquesta experiència. Llavors, hi ha moltes preguntes, si voleu. A veure. Si vols, Marc, que vagi com llegint-les una mica. Sí. Bueno, és que hi ha hagut algunes que ja les has anat responent tu, diria, però, per exemple, a partir dels que has anat responent, parlaven molt del... O sigui, també preguntaven sobre el vincle... Al final, espera, me poso la càmera, perquè sí. Hola. Bé, preguntaven sobre el vincle, a banda de la família, també com podrien aconseguir fer que aquest vincle el tinguin també en el seu entorn, ja siguin amistats, a l'institut o, si són més grans, pues, en el seu entorn social. Clar, a veure, però és que això és tota una part del treball que, per exemple, des de l'ECID també es fa, que és com ajudar, un cop ja es té, el pas inicial és que hi hagi un professional, algú que ajudi a establir una relació de confiança amb aquest jove. Llavors, d'alguna manera, també sintetitzant és a través d'aquesta relació i d'aquesta manera de vegades intensiva i d'un temps per tractar d'obrir una mica la porta de confiança, llavors és veure com ajudar a generalitzar aquesta manera diferent d'estar en una relació amb persones del seu entorn relacional més proper. No sé si s'entén això que acabo de dir, no? És a dir, l'objectiu seria com a través de la relació terapèutica on el focus posat en obrir, en facilitar una manera diferent de sentir-se el jove en aquella relació i poder començar a confiar, poder començar llavors a tenir una experiència d'una relació diferent on pot ser més acompanyat
amb les seves situacions de dificultat o de malestar, si pot generalitzar aquesta manera diferent de sentir-se, és a dir, aquest inici de confiança, d'interès per les relacions amb persones del seu entorn. Però això no el deixem sol perquè ho faci, sinó que es fa un treball molt actiu d'ajudar-lo a identificar i reforçar aquelles relacions que puguin ser potencialment més valuoses del seu entorn. M'explico? És a dir, i inclús físicament, és a dir, se l'acompanya a reconnectar amb la cosa. No és, com diem, sinó és la persona aquesta que assumeix el treball amb el jove realment té un paper molt actiu, molt present per acompanyar-lo inclús físicament a revincular i a connectar amb persones significatives de l'entorn que seran les que realment sostindran. Perquè, en definitiva, què és el que necessitem tots en la vida? Què és el que necessitem tots i totes en la vida? No necessitem un professional de salut mental al nostre costat. El que necessitem tots i totes és tenir un mínim d'algunes relacions suficientment bones en les quals podem confiar, a les quals sentim que hi ha una base segura i a les quals sentim que podem recórrer en situacions d'impacte, de dificultat, de patiment emocional. Això és el que necessitem. I això és el que és l'element de millor pronòstic davant la vida. Novament, les relacions. És a dir, tenir un mínim de relacions de confiança. Insisteixo, no vol dir confiança indiscriminada, tothom és bo, perquè això és molt perillós. No es tracta de confiar cegament en tothom. Això és molt perillós i els joves que surten al món i confien en tothom tenen problemes, tenen dificultats. Però no es tracta tampoc de viure hipervigilant i no em fio de ningú, perquè ens visc aïllat. Hi ha una cosa que és molt danyina, que és el patiment en aïllament. I el patiment en aïllament, que a més retroalimenta més patiment i que a més dispara llavors mesures desesperades per tractar d'aniquilar, anestesiar aquell patiment que es fa insuportable. Drogues, tòxics, actuacions, desconnexió del món, m'enxufo videojocs i em passo el dia enxufat als videojocs. Podem ser formes desesperades per tractar d'aplacar, calmar, anestesiar coses que són insuportables d'una altra manera. I llavors el treball terapèutic es basa en això, en com oferir una relació on se'ls pugui acompanyar molt a obrir la porta de la confiança i després esperem acompanyar-los a generalitzar, però els acompanyem físicament. Per això també és un treball comunitari i per això pensem que el treball de salut mental ha de sortir molt dels hospitals i dels serveis. És realment anar també físicament a acompanyar-los, perquè nanos potser amb menys dificultats poden ells mateixos millorar relacions malgrat el professional no estigui físicament acompanyats, però nanos amb més dificultats i amb processos de pensament més danyats, el que necessiten és una cosa de presència per facilitar aquest retrobament o aquesta reconnexió amb figures significatives de l'entorn. Llavors, els que són majors, perquè també una altra pregunta que es repeteix, és com podria fer-se este programa, o si existeix algun programa similar al RECIT, per a majors de 18 anys, sobretot ja per als que tenen ja edats més adultes. Això són els guia. Sí, els equips guia van néixer d'alguna manera inspirant-se amb l'ECIT, més després de l'ECIT, i que a més vam estar en contacte inicialment i vam també explicar a les persones que estan muntant i els vam passar també els nostres materials, els plans funcionals. El que passa que després, òbviament, i s'entén que des del pla director no diuen s'ha de fer tot seguint aquest model, sinó que es va crear el projecte, es van inspirar en algunes coses, però sense el model, i cada institució ho ha fet des de la seva perspectiva. Però sí, en principi, els equips guia busca, d'alguna manera, cobrir el forat fins a 25 anys. I també amb adolescents. Tot i que l'equip guia sí que posa molt el focus en tot el tema més conductual. I a l'ECIT no. És a dir, no només. A l'ECIT també atén a nanos més conductuals, però també tot el banc de nanos més replegats, desconnectats del món i tancats a casa i tal. No només tot el que seria més externalitzant, que el guia sí que va més enfocat és cap a tot el externalitzant, i conductes molt de risc. El que passa que és veritat que els guia, pobres, estan desbordadíssims, perquè també tenen... n'hi ha poquets i també estan al càrrec de territoris extensíssims, i
Igual el nostre, doncs, igual tenen una visita a Mataró i després té una visita a Santa Coloma de Gramenet, us ho podeu imaginar, no? Si al final ha d'anar amunt i avall, realment quants... I s'ha de coordinar els serveis, vull dir, és complexa per el territori que han de cobrir i la limitació, òbviament, dels professionals que hi ha. I tornant una mica... La cita es podria fer, perquè no caldria una cita a cada territori de CESMI. Es podria posar una cita potser no com els guia, però si caldria algun guia més i caldria, òbviament, cits més, i es podrien distribuir. No caldria que hi hagués, en funció de la densitat de població, es podria fer un càlcul i valorar, no? Però sí. I quina periodicitat de temps? Entenc que per una part se disposa dels ECIT per a una persona i a banda també quina periodicitat de temps, crec que preguntaven, contempla el procés terapèutic. 2 anys. L'ECIT té un període de temps d'intervenció de 2 anys. Perfecte. Aleshores també pregunten què passa si algun pacient agredeix al professional, si hi ha alguna agressió física? Home, doncs que fa patir molt, no? No entenc la pregunta, què passa? Què vol dir què passa? Suposo que es refereix a si el programa es talla o s'acaba el programa o... Sí, bueno, ho ha preguntat la Júlia, que alçat ara la mà. A veure... Ho sento, podria intervenir un moment? Sí, ja sé que no és el protocol, però és que estàs parlant dels nens conductuals. A veure, m'estic trobant amb professionals que validen que el nen tingui agressions físiques cap a mi, com a mare i única cuidadora, a domicili. Però quan ells comencen a intervenir i el nen els amenaça, tenen por. El noi els amenaça i tenen por. Llavors, aquests equips estan inclús reforçant l'etiqueta del meu fill. I el meu fill de tonto no té un pèl. I diu, que no ho veus, que no ens fan cas, que no ho veus, que em tenen por. Sí. I diu, mama, marxem d'aquí, que no ens estan fent cas. A mi sempre m'ha estat allò de seguir el circuit legal, diguéssim, et deixes assessorar per professionals i anem seguint, perquè si no tens els de Dgaia i Iaia que també t'amenacen, així de clar, que no siguis absentista, que no sé què, però cada vegada es van tallant més els recursos. I a mi, perdona, que un professional utilitzi estratègies... Jo he anat a entrevistes i estic present en sessions que estic veient que aquell professional està encarant fatal la cosa, que acabarà fatal. Clar. I que a un nen l'expulsin perquè hi ha hagut una agressió. Per què? Doncs perquè el professor el va tocar, el va fer fora i ell va dir a mi no em toquis i aquí ja es van tirar sobre tot. M'entens? Hi ha una expulsió, hi ha no sé què. Jo penso, hi ha algun lloc on els professionals sàpiguen que sí que et pot passar, m'explico, i que no per això renuncies a abandonar aquest adolescent? Parlo d'adolescents, menors. Sí. Em sap greu, Júlia. És que estic molt afectada amb això, és que no ho entenc. Sí. A veure, no sé de quin servei estàs parlant, ni de quina població, ni de quin equip, i tampoc pertoca. Per mi, a mi opinar d'altres equips que no conec, ni de conèixer el cas. És el que us deia al principi, em sap molt greu perquè entenc que esteu en situacions de moltíssim patiment i tremendament difícils, però em sap greu. A mi no em sembla, diguem-ne, èticament responsable opinar de casos que tampoc en profunditat i des de fora i des de... Em sap molt greu, Júlia? I entenc que és la situació de moltíssim patiment, però comprendràs que no estic en posició de poder donar una opinió també professional i amb tot el que implica de la meva responsabilitat sense conèixer en detall el que està succeint i els detalls. Tot i que entenc perfectament la sensació d'impotència i de desesperació que podeu sentir davant de situacions on també jo penso que inevitablement us podeu sentir no atesos o no suficientment bé atesos. Això és veritat. Si ens passa a nosaltres,
No, nosaltres no s'expulsen els casos de l'ECID. Expulsar joves, no. Perquè és que, a més és al revés. És a dir, el que passa normalment és que inicialment són els joves els que expulsen els professionals. M'explico? No és el professional que expulsa el jove, sinó és el jove que no vol saber res del professional. Jo, quan me'n recordo un cas que cada vegada que arribàvem a la casa hi havia una companya, el nano havia fotut el camp i vivien en un pis baixet i saltava per la finestra. Cada vegada s'anava. Una companya també que anava a casa d'un nano i cada vegada que arribava es tancava i va estar mesos fins que li va veure la cara, mesos. Però la companya tornava i tornava. Vull dir, no, nosaltres no expulsem, no s'expulsa. Només faltaria. Vull dir, com us deia, el que es busca és saber una relació i entendre, òbviament, si es dona una situació d'agressió dins del domicili és una situació molt greu, molt preocupant, i sap moltíssim greu, Júlia, el que expliques, no? Una agressió cap a tu és duríssim. I òbviament, cal entendre què està passant i atendre allò, evidentment, que és una situació que requereix d'intervenció, segur. També els professionals ens passen coses, som humans, i això és una cosa important. Un professional no és un... I a veure, jo els dic una cosa, a les persones que jo he contractat, els dic, mira, a mi em preocupa el professional que ho porta tot bé. Em preocupa el professional que no s'espanta. Em preocupa el professional que sempre ho té tot sota control. Em preocupa el professional que sempre sap molt bé què dir. Perquè no pot ser veritat, perquè no m'ho crec. Per molta experiència, per molta tècnica, per molts màsters, per molts doctorats que tingui, segueix sent humà. I el treball terapèutic a aquest nivell és un treball on el professional respon sobretot des de la seva pròpia capacitat emocional, amb tota la tècnica i molta formació que és imprescindible, i molta especialització i coneixements de psicopatologia, per suposat. Però, davant de situacions, i a més si has d'anar a domicilis o has d'anar al carrer o has d'estar, el que t'ajuda a sostenir també és el teu propi múscul emocional. I, inevitablement, hi ha situacions que impactaran i situacions que espantaran els professionals. I el que digui que no menteix, o es menteix a si mateix, que és encara pitjor, que llavors ha d'estar interessat, desconnectant-se i fent veure que allò no va amb ell. Si volem que els professionals connectin autènticament amb els joves, no han d'estar com a professional. Per això nosaltres fem la conya, les bates blanques estan prohibides. No en el sentit, entenem que dins dels hospitals s'han de portar. En l'ECID no es porten bates perquè òbviament la gent està pel carrer. Però és en el sentit de desprendre's de la cosa més professional d'una distància, perquè si l'objectiu és establir una relació de confiança amb aquest jove, el que hem de fer és estar disponibles per deixar-nos impactar per tot el que el jove ha de comunicar. Del seu patiment, la seva desesperació, la seva ràbia, la seva por. No? I perquè el professional estigui en condicions de fer això, el professional està molt sostingut i molt acompanyat, i és una cosa bàsica del treball des de l'ECID. Perquè un professional que no està suficientment recolzat davant de certs impactes o es distanciarà, o es posarà més expulsiu, o no podrà sostenir, però comprensiblement, perquè som humans. No? Per això dic, a mi em preocupa molt si un professional mai s'espanta per res, perquè davant d'una situació, un domicili que hi hagi una situació violenta o al carrer o el que sigui, o d'un adolescent que t'ensenya unes altres lesions, doncs, el que és normal és que el professional s'impacti. I el que jo espero i desitjo és que segueixin impactant. Enteneu? Però, llavors, l'equip és el responsable d'acompanyar i sostenir la capacitat d'aquell professional per seguir atenent. Perquè seguim sent humans. I del que es tracta és d'un professional sostingut per relacions suficientment bones dins de l'equip per tractar d'oferir aquesta relació que faciliti la vinculació amb el jove. Aquest és l'objectiu. Bé, la cosa molt supersintètic. Però on passen coses que inevitablement impactaran els professionals. I el problema és que, amb la major part dels equips, no hi ha sistemes per atendre i per acompanyar els professionals amb aquests impactes emocionals viscuts de forma quotidiana amb la seva feina. No existeixen. I llavors, no podem demanar que professionals que estan aïllats emocionalment i que sí que tenen tots els màsters de formació i poden ser tècnicament molt bons, però, com dic, si el
el sistema demana és que estableixin relacions de confiança amb joves que tenen moltes dificultats d'establir relacions i que comuniquen nivells de patiment molt intensos de forma molt impactant, com malauradament sabeu molt bé, el que no podem esperar és que aquell professional sigui una persona que hi risqui tot, perquè no seria humà, ni estaria amb una bona disposició emocional per establir una relació amb aquell jove. No sé si s'entén això que estic explicant. I ja per acabar, acabaré dient 3 preguntetes. Una que abans, quan he llegit la pregunta de la periodicitat, no m'he explicat bé, es referien a cada quan són les visites. Si són setmanals... Sí, són setmanals. Clar, i és una cosa que també, òbviament, era imprescindible, és a dir, en aquestes situacions de tantes dificultats en molts nivells o moltes esferes de la vida, el que és necessari és una accessibilitat, no? És a dir, els professionals tenen telèfons mòbils mòbils de feina que els joves tenen el número directe del professional. I pot haver-hi un contacte directe amb el professional. Òbviament, sent molt realistes amb la disponibilitat, no és generar expectatives de disponibilitat absoluta, perquè no és així, però sí que pots trucar i no serà jo la centraleta o no sé què, sinó que rebré jo directament el missatge, no? O l'acompany directament el missatge. Que no estarà obert 24 hores, òbviament, sinó en horari laboral, que no estarà obert cap de setmana, però saben que poden contactar. És a dir, l'accés directe i la periodicitat també setmanal de visites. Fantàstic. I aleshores, sí, ara ha comentat Pepi d'exposar un cas. Entenc que hi ha molts casos, com ha explicat també ara la Júlia, el seu cas, que tindreu moltes ganes i segur que us aportaria molt compartir-los amb el Marc. El que passa és que en esta xerrada som 40 persones i si totes les persones expliquem el cas no acabarem. Si més no, si teniu algun cas així que ara preocupa molt, ja sabeu que podeu contactar escrivint-nos a hola@fatrac o trucant-nos i intentarem fer-li arribar, si fes falta, casos així individuals. I ja també per resoldre també unes altres preguntes que s'han repetit una altra vegada sobre si els ECIT estan per majors, o sigui, per adults, entenc que ja ho has explicat, que són els equips guia, els que són per a adults. I aleshores, ja per acabar amb la xerrada, les dues últimes preguntes serien una, si ens podries recordar de quina manera es pot accedir als ECIT. Sí que has dit que eren només en 2 ciutats, però de quina manera accedir-hi. I l'altra seria nosaltres com a associació a FATRAC com podem fer, ja sigui de pressió a l'administració o a professionals, per fer-los veure que ens interessa que existeixen aquesta mena de projectes que són necessaris i que fan falta i que ajuden a les famílies. Bé, sí, hi ha només 2 ECITs a Catalunya, el de Badalona i el de Santa Coloma de Gramenet, que atenen a Badalona i a Santa Coloma de Gramenet. És a dir, que aquí llavors sí que aquests 2, ja des del CatSalut estan muntats així, que estan, diguem-ne, sectoritzats. És a dir, que per poder ser atès un ha de viure a Badalona o a Santa Coloma de Gramenet. Malauradament, és així com està organitzat. I per accedir-hi no cal anar al centre de salut mental o una derivació, perquè òbviament no tindria cap sentit. Si és una persona que no vol veure a cap servei, doncs òbviament no té cap sentit que hagi de passar per un servei per ser atès. Llavors, la derivació és des de qualsevol servei, en el sentit de qualsevol professional de qualsevol servei es pot posar en contacte directament amb l'ECIT, dient, ostres, hi ha aquest cas, o ha vingut aquesta mare des del metge capçalera, per exemple, i que necessita, i que té jove de 16 anys, jo que sé, que porta 8 mesos que no surt de casa o el que sigui, i contactem, i llavors ja s'inicia el procés. O inclús directament des d'una família que contacta i també... El que cal és que es compleixin els criteris, que és que sigui un jove que presenta alguns problemes de salut mental
de certa gravetat i que sigui absentista de serveis, perquè si és atès en algun lloc, o si va al CESMIC, o si accepta ajuda a nivell privat, o si no és criteri perquè ja està rebent una atenció. Llavors es prioritza i existeix l'equip precisament per atendre els que no són atesos per ningú, que és un factor de risc, òbviament molt més important. D'acord, doncs, també ara han preguntat més coses. Si existeixen alguna mena de teràpies semblants a les dels ECIDs privats? No. No, que jo sàpiga no. És a dir, muntats com els ECIDs i amb tot aquest model no. El model nostre no. Que hi ha gent que fa treball domiciliari sí i privadament sí, el que passa que amb aquest model nostre, que òbviament, com he dit, no ens inventem, sinó que ve és tota una cosa que ve de Regne Unit, no, aquí a Catalunya no, o a Espanya tampoc, a nivell privat. D'acord. Doncs, bé, bueno, Carla, si després si vols t'envio el mail o alguna cosa, perquè és alguna més professional, entenc. Res, doncs jo crec que ja està, ja això seria tot, ja són les 9, ja és hora d'anar a sopar. Tots i totes, moltíssimes gràcies, Marc, per dedicar-nos el teu temps i paciència i suport. Els comentaris estan agraint-te, mira, enviant correig i tot. Estan agraint-te la participació i des de FATRAC us agraïm moltíssim a totes les persones que heu assistit, si heu inscrit, heu participat en la xerrada. Ja sabeu que intentem sempre portar als millors professionals perquè ens puguin ajudar en el que puguem i en el que puguin i res més. No sé, si tinguéreu algun dubte o alguna cosa més que digueu, ostres, això és superimportant i m'agradaria comentar-lo, ens ho feu arribar i li enviaríem a través de correu electrònic o el que fos. Molt bé. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, Marc. Ja saps, que estàs a la teva disposició pel que necessitis. Moltíssimes gràcies a vosaltres, de debò, igualment. Molt amables. Gràcies. Adéu, bona nit. Adéu, bona nit. Vinga, bona nit. Gràcies. Que vagi bé. Adéu, bona nit. Adéu, bona nit.